I ara el missatge que vos dono. Un missatge que me pensava que no ho diria mai en la vida, perquè sóc una persona que penso que s'ha de votar sempre. Per a mi, no anar a votar és com perdre una de les batalletes. Per a mi és bàsic. Però esta vegada, si jo fos una de les persones que està en qualsevol de les entitats medioambientals de tots aquests municipis de tota Espanya, que ara de cop els venen centenars de biogàs, d'empreses, que els venen a posar-los ventiladors, que els venen a atacar-nos d'una manera exagerada, parlant-nos de la qualitat i del canvi climàtic, a nosaltres ens ho venen a comptar? Nosaltres encara estem vivint en les mateixes empreses de fa 4 dies. Per tant, missatge claríssim. A totes aquestes empreses que estan entitats i gent, tota l'afectació que hi haurà, perquè totes les empreses menudes que viuen aquí plegaran. Tot això gràcies a que des de la Comunitat Europea no mos escolta. Mos estan agafant i venent-nos molta fum. Però de fum, el problema que hi ha és que mos la venen no, és que la tenim. Però carregada de samsa, carregada de pudors. Ara busco el tall de veu que va dir tot, sense talls ni res. Doncs ara, ha agafat aquí, abans del tall, jo no aniré a votar. I no aniré a votar... Vols que no es dona a votar? No aniré a votar per primera vegada. I vos dic, a tota persona que realment visque al món rural i qui vulgui lluitar pel món rural, en aquests moments, esta votació, no hi ha ningú que mos represente. Perquè no han escoltat ni es volen reunir en la gent afectada, en la gent que realment està patint aquestes problemàtiques. Ens han deixat de racó en tot, no tenim infraestructures, no tenim equipaments, no tenim res. Però, a més, ara ens venen i ens comencen a portar empreses que són grans empreses, perquè detrás els que estan, totes subvencionades per la Comunitat Europea, en diners nostres, i venen a la millor a matar-nos la nostra vida, la nostra salut, i el més dur, que despoblarem tot, tindran els pobles sense ningú. És que la gent, si no té qualitat de vida, la gent se n'anirà. I els joves? També vos dic, si vosaltres penseu el mateix i voleu castigar-los no anant a votar, castiguem-los d'una vegada de veritat. Però que sàpiguen que si els ho baixen la gent d'anar a votar és per culpa d'ells, perquè mos enganyen, mos manipulen, mos utilitzen i, a més, no mos deixen viure en qualitat. Felicitats a totes les entitats que esteu lluitant per una qualitat i dignitat, igual de l'aire que de l'aigua. Preservar el que tenim per a nosaltres és el més important. Per això estem fent programes com programes Terres de l'Ebre. Que fan falta. I per a nosaltres és dur, per a mi és el més dur, però castiguem en aquest món polític que se'n donen compte que no treballen per a nosaltres, que treballen per a les grans empreses i treballen per a ells. Però per a tu, que ets jove, no treballen. Pels diners ja treballen, ja.